Hem complicat una mica la cosa perquè avui, per comptes de fer passos de 6 temps, perdó, de 8 temps, i hem començat a fer els passos de 6 temps, d'acord? De 6 temps vol dir que hem fet ros, step, triple, triple, ros, step, triple, triple, ros, step, triple, triple. I amb aquest joc de peus hi hem fet un pas que es diu el tap turn, que des del punt de vista del moviment consisteix en obrir, tancar, rodar. I hem dit que aquí els punts claus és realment que obri, que tanqui i que la faci passar. La mà que la fa passar és la meva dreta, no és la d'aquí que la fa girar, no és això. D'acord? Aquesta mà simplement la poso per guiar l'eix i la baixo quan ella ha acabat la volta. I quan la folga dona la volta no es precipita. Fa la volta amb el triple. Ros, step, triple, triple. D'acord? Anem a fer-ho a rítmica. És ros, step, triple, triple. I a partir d'aquí, com que la folga està girant i té aquest moviment de rotació, aquest peu, aquí em va bé fer-li fer un rock step a la folga. Ho farem això. Rock, step, triple. I aquí rock step jo també enrere. Rock, step, triple i el recullo. Ja fins a aquest costat. Rock, step, triple. Rock step enrere meu. Step, triple i la recullo. Anem a fer des d'aquí. Rock, step, triple, triple. La faig passar i la recullo. I aquí alguns ja ho heu fet i heu vist que al moment de fer-la tornar quasi que és més senzill fer-li donar una volta. Ho podeu provar si ho voleu, d'acord? Tot sencer seria... No, rock, step, i ara aquí la faig girar. Ara ho farem des d'aquí. I la faig girar i la recullo. Ara ho faré sense fer-la girar. A la tornada. Ara el faré fer-la girar, a la tornada, rock step. Ai, perdó, no havia fet girant, tornada, perdó. Girant.